No ho havíem programat així, però a la temporada la gent heu complert molt. Esteu vinguent molt. Tenim allà el Pere. El cap de colla que hem tingut els darrers 4 anys. El cap de colla de la millor temporada de la història dels castells, el 2013, que no vam caure. No estava programat així, però esteu complint molt i les proves estan sortint. Avui l'hem tornat a fer fins a 600. Hem de fer una moguda forta, que la farem. Dissabte al matí ja anem a fer un taller per la gent de Sant Quintí. A la tarda ens acompanyaran els castellers de Berga. Hem de fer aquesta torre de nou a Sant Quintí. Li farem aquest homenatge al Pere de Sant Quintí. Animeu a tothom que vingui. S'ha de fer aquesta torre de nou. Com bé deia ell. Moment, que no estic. No estic. Com deia el Pere, si no som gent, no la podrem fer. Si digueu a tothom que a Sant Quintí anem a fer la torre de nou amb folre i manilles. D'acord? Bé!